De 5:45 de la tarda, ahir vam veure a TV3 el debat dels candidats a presidir el Barça. Un debat animat, amb discussions intenses en molts moments. Avui, però, no volem analitzar els arguments, sinó la forma. Els candidats a les eleccions del Barça no són polítics, però tota la posada en escena de la campanya i el debat en particular s'assemblen molt a la política. Per això hem convidat els nostres analistes de comunicació, que avui faran d'analistes de comunicació barcelonista. Toni Aire, Cristina Salvador, bona tarda. Marta Carreras, bona tarda. Ah, diguem comunicació, clar, tampoc és ben bé comunicació esportiva, perquè... Però electoral. Electoral. Comunicació electoral, encara que el marc no són unes eleccions... Sí, presidencials, això ho tenim. Doncs va, escolta, doncs, han de tenir en compte, segur, les mateixes estratègies, les mateixes idees que es tenen en compte en política. Exacte, sí, és totalment així. El missatge, al final, que intentes colar, l'has d'intentar vehicular a través d'un debat que et veurà un munt d'audiència. El que passa és que, en aquest cas, de tota l'audiència que et veurà, podrà votar molt poqueta part, no? El que passa és que estem acostumats a que els polítics tinguin estratègies de comunicació, tinguin assessors de comunicació, però, clar, un senyor que es presenta candidat del Barça, pensem... Aquest senyor serà més fresc. Llavors veiem que no. No. Veiem que també t'han buscat assessorament, que han buscat la manera de... Segueixen les estratègies de la política i de la gran política. És a dir, van tots amb caps de premsa, van realment amb campanyes treballades, o més o menys, però treballades, van amb el cartell de campanya, van amb els seus argumentaris, vull dir que realment s'hi posen. Fins i tot utilitzen els seus assessors per expulsar-se coses. Ho comentàvem abans d'entrar, com l'Agustí Benedito, per exemple, va dir que si per ell fos hagués anat sense corbata, però que els seus assessors li van dir, home, que és el debat amb tots els candidats, posa't corbata, i els fa cas. Doncs en això et van coincidir tots quatre. Tots quatre anaven amb corbata. Comencem analitzant, per exemple, les arribades, perquè ja només a la manera que et presentes a un lloc ja diu algunes coses. Aquest, per exemple, és Toni Freixa. Què podem comentar? Se'l veia tranquil, eh? Mireu això, mireu aquesta frase. Quin espectacle, tu, és per sortir corrents, és com el dia que et cases. Això ho va dir Freixa, eh? Vam caçar amb aquesta frase quan entrava aquí amb l'Eugeni Sallent, director de la casa, i Fèlix Riera, de Catalunya Ràdio. Tenia un posat molt relaxat, que jo crec que és el típic d'un candidat que es presenta en un debat d'aquestes característiques, que té el seu punt de transcendència, però molt poquet a perdre. És a dir, què passava? Hi ha poca gent que pensi realment que el Toni Freixa pot acabar guanyant les eleccions al Barça. Per tant, això et treu una pressió del damunt immensa. I vas a aquest tipus de debat relaxat, allò del jogo bonito, és a dir, intentar-te recrear una mica amb el joc. Jo crec que va ser el seu cas. No va tenir una gran patinada, tampoc no va fixar un gran titular. És a dir, d'aquests debats el que n'espera una mica cada equip... És aquell moment d'aquella frase que quedi. L'abans i el després, que el dia després la gent digui «Te'n recordes d'allò que va dir aquest?» o que sigui el titular dels diaris. Un dels temes ahir va ser que segurament no hi va haver un gran titular, per part de cap d'ells. Anem al següent. Agustí Benedito és l'altre candidat que en principi no forma part dels favorits. Laporta i Bartomeu són els que fins ara han tingut més firmes també a l'hora de presentar-se i per tant sembla que són els que tenen més possibilitats. Però Benedito sempre va molt decidit, és la segona vegada que es presenten unes eleccions i se'l veu amb una naturalitat que... no? Jo crec que fins i tot va agafar un to molt presidencialista, és a dir, cosa que no t'esperes d'ell. Tan formal vestit, amb la dona, acompanyat de la dona, que és allò, eleccions americanes... Jo me'l vaig veure molt fora del seu posicionament habitual, que és com el més natural, o vols semblar el més proper... Sempre parla d'una manera molt... Exacte, allò, parla clar i català, no?, i que s'entengui. Doncs aquí el vaig trobar intentant, d'alguna manera, impostar una mica un rol més presidencialista, en aquest sentit. El que passa és que sí que tenia moments en què mostrava una cosa que és bàsica per un candidat, que és la fam de guanyar. És a dir, Benedito que té, que el veus que s'indigna quan algú altre diu una cosa que ell creu que no és, o que quan ell vol tenir la paraula reivindica, tal. És a dir, si tu vas molt relaxat a un debat, en el sentit de dir qui dia passa any empeny i tira, tira, que no prenguem molt de mal, si tu ets aspirant, tens un problema. Si ets aspirant, has de demostrar que tens fam de guanyar, perquè algú pugui empatitzar amb tu i fer-te confiança. Això Benedito, jo crec que ho té, i ahir va tenir... No et dic que ho mantingués tota l'estona, però va tenir moments. Joan Laporta. T'ho hem posat una mica enfadat, no? Vull dir, allò, un punt... Sí, després veurem algun dels moments del debat, dels moments més intensos. Però a mi, amb l'arribada de Joan Laporta, que és el que va arribar amb l'americana... És més a la italiana, no? Una mica Berlusconi, amb aquesta americana per aquí, passejant-se amb la camisa... Hi havia un anunci que deia gent sense complexes, no? I en aquest cas, home, jo crec que... Ahir, fixa't, una de les coses que tenia l'americana era ben amplota, eh? Després ja ho veurem, és a dir, era una americana ben ampla... A veure, jo t'haig de dir una cosa, que a l'hora de fer una americana, si ha de tancar bé de panxa, ha de ser grossa de tot arreu, llavors, per tant, ell és gros, diguéssim. Sí, però fixa't, arriba relaxadíssim. Ell tenia un repte
que jo crec que el va superar, Joan Laporta, que era no semblar un candidat ressentit, emprenyat, saps? És a dir, molt atacant. I jo crec que entrant ja relaxat et venia a dir tranquils que no vinc a mossegar, vinc a passar-ho bé, a no crear mal rotllo. Després us preguntarem, després veurem a Laporta i us preguntarem si va riure potser una mica massa i tot. Però mirem l'entrada de Josep Maria Bartomeu, el que fins ara ha estat president del Barça, el que es presenta a la reelecció, que és l'únic que va venir amb la família, va venir amb la dona, amb els fills, això et suposo que també hi havia algun assessor que li va dir això, sí, això et donarà imatge de... I a més, vull dir, la familiaritat això agrada, i també és una imatge, bueno, com ha fet el Benedito, en aquest cas potser fins i tot més perquè anava amb els fills, molt presidencialista i molt, en aquest cas, d'acord amb el personatge. I a més, amb una part de junta. És a dir, una de les coses que es deia abans que comencés aquesta campanya és que ells arribaven amb una junta dividida. De fet, Toni Freixa ha sortit d'aquesta junta, però hi havia el rum-rum d'altres membres d'aquesta junta que es podien haver presentat, que potser no estaven d'acord amb tot amb el mateix Bartomeu. Què fa ell? Té arriba, ja el veies darrere, Cardona i Casaus i companyia, tots allà en bloc, és a dir, equip. És a dir, soc jo i el meu equip. Estava molt nerviós, Bartomeu era el candidat que més nerviós estava. Es veu que quan va acabar el debat, l'abraçada amb els seus fills i la seva dona, com si ara sí que m'he tret el pes de sobre, que durant tota aquesta campanya m'ha estat acompanyant, perquè recordem que Bartomeu no ha volgut fer cap més debat que aquest que es va emetre ahir aquí a TV3. De fet, hi ha un moment molt bo, que és just abans de la foto de família, ara veureu, que és quan ja estan tots vestits, ja tenen la camisa i la corbata triada, però miren, n'hi ha tres només, Laporta, Freixa i Benedito. I aquí Benedito diu, ep, on és? On és Bartomeu? A veure si ens plantarà aquí. Finalment, és l'últim dels candidats de president del Barça que apareix. Vull dir, fins l'últim moment no va sortir del seu box. El Josep Maria Bartomeu és el típic candidat que si per ell fos, s'estalviaria la campanya. És a dir, segurament té altres qualitats, un lideratge institucional no té per què tenir la qualitat de l'oratòria o la qualitat de parlar bé davant del públic o de convèncer grans audiències, pot tenir altres coses. Problemet, en una campanya electoral has de parlar. Aleshores, què fan els equips? Doncs si intenten adaptar al màxim a la personalitat del teu candidat, i en el cas de Bartomeu, els seus candidats, a més, com que tenen la força de dir, els seus assessors, com que tenen la força de dir nosaltres, el nostre és el qui defensa el títol, ja té el nom, ja té la posició, ja té feina feta, doncs es poden permetre tenir-lo com més reservadet la major part del temps, que surti el mínim possible. Home, un debat l'havia de fer, i va ser el d'ell. Si passa que, clar, s'hi jugava molt. Així com abans dèiem, per exemple, Toni Freixa, Benedito, potser no s'hi jugaven tant, ahir Bartomeu s'hi jugava molt. Anem a analitzar alguns dels moments de les intervencions de Bartomeu. Per exemple, va cridar l'atenció al moment en què ensenyava papers. Cap dels altres candidats van ensenyar coses, i aquest sempre és un moment delicat, ho hem vist en debats electorals, en què ensenyar coses no acostuma a sortir molt bé. Mirem primer com ensenya uns tríptics dels programes dels altres candidats, un llibre que havia enviat ell als socis. Mireu. Jo he estat estudiant aquests dies també les propostes del senyor Benedito. Hi ha coses interessants, estava estudiant. També he estudiat el senyor Freixa, també té propostes interessants, també. I també he vist la del senyor Laporta. Bueno, molt senzill, Molt senzill, no hi ha propostes, només hi ha... Bueno, hem treballat poc, vosaltres. Tenim les idees molt clares. Això ho portava preparat, perquè, esclar, ja venia amb els tríptics i portava preparat i tenia ganes d'entrar, i jo suposo ja aquest cop de puny directe a Joan Laporta. Un ganxo directe. A més, prens així la iniciativa. És a dir, jo crec que sabia Bartomeu com va passar que no podria mantenir el ritme dels altres durant tot el debat, manera de no semblar que vas arrossegat durant tot el debat, saps? És a dir, arrossegat pels altres o a la defensiva, passar l'atac. Llavors, minuto això. Tot estava estudiadíssim, perquè, a més, es veu... Sona fins i tot poc natural quan li ve a dir això, no, home, poca sofisticació, poc contingut, poc treballat. Estava claríssim que li venia a dir que no tenia molta proposta alternativa, no? I això va sorprendre, que és una de les qualitats bones en un debat. És a dir, si la gent espera de tu una cosa que et condiciona negativament, d'ell se n'esperava poc, és a dir, que lluís poc, aquest punx de, no sé, punt de gràcia, fins i tot, no? Això li reportava una idea. Aquest moment li va sortir bé, aquesta entrada li va sortir bé. Però llavors va haver un altre moment en què va voler ensenyar una estadística amb un targetó, i això ja no va anar tan bé. Ja veuràs, mirem-ho.
hem rebut tots nosaltres una enquesta que ens va donar, que va fer el club per tots, i que jo vull mostrar-la. Clar, vol mostrar l'enquesta. I aquí ara, això ens recorda Pere Navarro, aquell gran moment en què va intentar fer aquell dibuix. Clar, porta una enquesta, però la porta amb un paper que no es veu per la càmera, que els llums no deixen això. Aquest moment, dolent. Fins i tot Bernat Soler qui l'agafa. Bastant dolent. Bernat Soler intenta salvar-ho, li agafa per poder-ho ensenyar, però no. Però ja és massa tard. És a dir, això pensa que Alicia Sánchez Camacho, Pere Navarro, Mariano Rajoy, Zapatero, dels debats que hem vist els últims anys presidencials, per dir-ho així, tothom no ha pogut resistir treure algun tríptic, en aquest cas algun gràfic, perquè què et dona el gràfic? És com si no ho diguessis tu, diuen les xifres, i per tant, les xifres van a missa. El problema és que si no es veuen, llavors tens un problema. I a més a més, com Benedito li va dir qui ha fet aquestes xifres, li diu l'Observatori del Barça i qui el paga, el club, llavors ja li desmunta del tot les dades. Anem cap a un altre tic, diríem, que es va veure en els moviments de Bartomeu, que és el fet de portar un bolígraf. O sigui, el bolígraf dona molta seguretat i costa molt separar-se del bolígraf. Això també ens passa als presentadors de televisió, que tenim la dependència d'estar tocant alguna cosa. Ell va portar el bolígraf molta estona i anava apuntant, també, cosa que tampoc els altres no feien. Era pràcticament l'únic que escrivia. El bolígraf és el més dramàtic, acostuma a ser el més dramàtic en oratòria, perquè la gent l'agafa, el toca, el remena... La recomanació és no portar-lo, no? La recomanació sempre és intenteu no portar bolígraf. I ell mostrava molta seguretat i molta confiança, i el bolígraf el tenia a la mà, però com una... És a dir, pràcticament com si fos allò, saps? Enganxat a la mà sense fer-ne massa ús. No se li veu les mans, gesticula molt bé amb les mans, vull dir que justament a mi em va estranyar aquesta tranquil·litat, quan se'l veia tan nerviós inicialment, però a nivell de gestualitat estava tranquil amb el bolígraf a la mà i usava bé les mans. Però tot i així li diries que s'anés acostumant a deixar el bolígraf. Sí, l'únic que se li notava una mica de nervi, tot i que és una manera de parlar ja de Bartomeu, és que arrossega paraules. És a dir, per exemple, no diu senyor, diu so. Diu senyor. No arrossega, no, que les escurça. Sí, se les menja directament. Menja alguna síl·laba. Era com a l'Aznar, us en recordo que en comptes de dir váyase señor González, deia váyase Sor González, semblava que li estava fent monja, Sor González. Doncs en el cas de Benedito, de Bartomeu, fa una mica això, és a dir, senyor, i es menja paraules, no? És allò típic que dius que vull que s'acabi ràpid. Saps? És a dir, tu quan et menges paraules, quan vol dir que no estàs passant el teu millor moment. Si no, hi ha gent que, saps allò que em diu? Hi ha gent que s'escolta, o hi ha gent que mastega les paraules i no s'ho acaba. Aquella gent vol dir que com a mínim aquell moment l'està gaudint, és el seu moment, i jo crec que Bartomeu, sí que és veritat el que diu la Cristina, amb la seva comunicació no verbal transmetia una fermesa, una tranquil·litat, però el delatava, jo crec, el discurs. Però una pregunta, si porten bolígraf, llavors és millor que l'utilitzin? Que justifiquin que el duen perquè van prenent nota del que diuen els altres candidats o no? Perquè, clar, a casa es va generar aquest debat, no?, de dir, no, el bolígraf denota inseguretat. Ostres, no, o rigor, perquè està escrivint, s'està apuntant, està alerta... Però això que no vulgui dir que estigui tota l'estona apuntant perquè llavors no està interactuant. I respecte a això que diu en Toni de la vocalització, perquè el que té és un problema de vocalització molt, molt important, a part és que les frases les fa massa llargues i el seu fraseig no ajuda. És a dir, sembla realment que vulgui acabar abans d'hora. Jo el que sí que li diria és que el bolígraf serveix molt abans de començar a parlar per practicar el discurs, posar-se'l bé a la boca, practicar el discurs amb el bolígraf, i quan surts ja d'alguna manera amb la mandíbula més entrenada i vocalitza millor, perquè realment ha de practicar la vocalització. Anem cap a Laporta. Esclar, es van enganxar en molts moments Josep Maria Bartomeu i Joan Laporta. Per exemple, el triplet. Clar, el triplet és un èxit que ha tingut Bartomeu aquesta temporada, però que també va tenir Joan Laporta fa uns anys enrere, i esclar, això va generar algun moment divertit. Senyor Laporta, que parlava de l'evolució. Jo vull dir-li que... Ja han parlat. Si tots dos tenen un triplet. Imagini's aquestes eleccions fa 20 anys on dos presidents poden dir que jo tinc un triplet i jo en tinc un altre. Això és fantàstic. Però un triplet és del passat i un és del present. Un triplet és de fa uns anys i l'altre és de fa uns mesos. Jo vull dir-li una cosa. Jo m'apunto al triplet, també. Jo també m'apunto, puc? Jo també tinc un triplet. Clar, Laporta i Bartomeu poden dir que com a presidents han tingut triplet, però també llavors surt Toni Freixa i diu, home, jo també, perquè jo també estava a la Junta i, per tant, jo també me'n puc apuntar algun. A veure, una cosa que ens preocupa, que tant la Marta com jo ens va deixar una mica... Sí, una mica inquiets. I és aquest somriure constant de Joan Laporta. El veurem?
A vegades... Somriure no deu ser dolent. No, no, al contrari. Però potser massa. Clar, sembla sobreactuat. És a dir, sembla una mica forçat. El que passava amb en Joan Laporta, fixa't, jo crec que tenia una bona consigna del seu equip, que era dir, no surtis emprenyat, que no sembli que estàs escaldat, que et mous per, diguéssim això, la visceralitat o el mal rotllo amb els que et van venir després. Intenta, perquè en les eleccions sempre va així, es tracta d'engrescar. Sempre hi ha, en les eleccions polítiques, hi ha qui és com el barrufet rondinaire o això, un personatge emprenyat, que té el seu públic, però sabem que... El Benedito seria el més emprenyat, per exemple, no? Per la forma que parla. Però aquest format, en política, per exemple, saps que mai no guanyarà. És molt difícil que guanyi un personatge que només critica, que està emprenyat, que va a la contra. Has de generar il·lusió. I per tant, ahir que li van dir, sigues propositiu i això demostra-ho amb un somriure. El problema és que cada vegada que acabava una frase somreia. Clar. És a dir, hi havia algun moment que deia alguna cosa que no era agradable o amable i l'acabava amb un somriure mirant a càmera, que ell té molta telegènia, eh? És a dir, això ho fa molt bé. El que passa és que va ser tan insistent de principi a fi somrient que algú es podia plantar a casa i dir, i per què està somrient ara exactament? No? No, és que semblava que se n'enfotés de tot en algun moment. També, eh? també. No, però de fet jo crec que sí que estava pensadíssim, perquè a més ell va repetir un parell o tres de vegades de... Jo el que vull és fer feliç als socis. Sí. De fet, jo sóc soci del Barça i avui he rebut, vaig rebent de tot, mails d'uns, SMS dels altres, i l'SMS d'avui diu, torna a dir això exactament. El meu objectiu és que els socis del Barça siguin feliços. Uh-huh. És el concepte aquest. Clar, doncs potser aquest somriure. Clar, que a més també, per exemple, aquests moments que, de parlar a càmera, això... Jo entenc que és un dels moments més difícils, per tothom, perquè ho seria pels professionals de que ens dediquem a això. O sigui, haver de parlar durant un minut a càmera, donant un missatge en el que has de convèncer la gent, això és molt difícil de fer. I aquest minut final, jo no sé si me l'hagués estalviat. El que passa que és molt poderós, també, el minut final. Però vols dir que no et resta més que et suma? Perquè costa molt de fer-lo bé, I no hi va haver-hi cap que diguessis, home, mira, que se'l veu convincent, no? Costa molt de fer-ho bé, però també és la manera de pujar quan en algun moment has baixat durant el discurs i no has pogut introduir el teu tema. Clar, vols dir que I tens, allà... clar, tens clar que tens un minut que és teu, i a més, ja te l'han dit prèviament, i si està ben estudiat i està ben preparat, pot sortir molt bé. De fet, alguns d'ells diuen frases emblemes bastant interessants, no? Com allò, els jugadors amb mi són més feliços i jo el que vull fer és feliç, és a dir, això ho fa a la porta, i alguns d'ells que fan un últim minut bastant poderós. De fet, és quan t'impliquen a tu, espectador. La major part del temps tu estàs mirant-ho i els candidats es miren entre ells o miren el presentador. En aquell moment et miren a tu els ulls. I, per tant, et reclamen el vot. És de patir una mica, Perquè penses que, perquè com que deu ser patidor, i no sé si hipocondríac també... No, jo sóc patidor i, a més, una mica hipocondríac. I llavors tinc allò de la vergonya aliena i em poso al lloc de l'altre i dic, ostres, si em toqués fer això, mirant a càmera. I em fa patir. Però per ells no patim, perquè si ja estan entrenadíssims, i si ho fan malament, doncs mira, el cel sia. Però, escolta, ahir el que va passar és que molts d'ells no només ho tenien estudiadíssim, sinó que, a més, tenien uns missatges que buscaven que els diferenciés dels altres. En aquell moment, el candidat és el missatge. I llavors dius, tu no te'n recordaràs dels tres quarts de les coses que dius, per això no cal que omplis un gran fulletó, perquè si al final la gent amb què es queda? Una, dues idees, tres, com a molt. Aleshores, el candidat. Creure-te'l o no creure-te'l, mirar-lo als ulls i que jo transmeti alguna cosa, no? És el que es busca. Ho van aconseguir, jo crec que ningú no va patinar molt, però no va haver-hi cap gran encert. No. Una mica els qualificatius que s'han posat en aquestes darreres hores és que Laporta potser s'esperava més que entrés al cos a cos, que Bartomeu s'esperava molt poc d'ell i que tampoc va sorprendre gaire, no? I que Benedito també en la seva línia, una mica aquest punt del soci una mica enfadat, que té ganes de sacsejar-ho tot, i Freixa sí que és el que més, jo diria, que va sorprendre en positiu i que més missatges, per exemple, seguint el hashtag de debat FCB, hi va haver. No sé si vosaltres també us va sorprendre. Jo crec que els dos secundaris van tenir un paper bastant rellevant. Uh-huh. És a dir, no van quedar com a secundaris en aquell debat. Uh-huh. Van fer propostes, en Freixa va ser molt propositiu, en Benedito, amb el seu estil així protestant, de barrufet emprenyat que deies, doncs, va jugar el seu rol, i persones que et pensaves que tindrien un paper molt més discret en aquest debat, realment es van créixer. El look de Freixa, què ho recordava? Perquè ha canviat molt. Ara podem veure unes imatges, si voleu, del canvi que ha fet quan era portaveu del Barça. Barbut, mireu quins cabells, despentinat, amb moltíssima barba, com deixador. En canvi, anava com un nen. Els arreglen molt. El que passa és que, en part de la seva personalitat com a candidat, són aquests cabells així llargots. I segurament d'ell el que va sorprendre és que quan ell era portaveu tenia un perfil molt dur. I ahir estava com molt, també molt relaxat. Jo crec que l'èxit o el fracàs a la vida moltes vegades, o gairebé sempre, ho marquen les expectatives que t'has creat prèviament. És a dir, com quan anàvem al col·le i anàvem a fer un examen i anaves
doncs, fatalíssim, dius, ui, suspendré segur i treus un 6 i allò és una festa major. En canvi, si anaves a treure excel·lent i treus un 8, quin drama, no? Mm-hmm. Doncs amb els candidats passa el mateix. Si d'algú te n'esperes que faci la bomba, tothom esperava que Laporta fes la intervenció d'abans i després, si tenia una oportunitat per fer l'estrabada, no? Per intentar trencar, diguéssim, la inèrcia de que sigui el que guanya amb el triplet que acaba guanyant les eleccions, doncs segurament molta gent va veure que ho desaprofitava. Mm. Tothom s'esperava que el Bartomeu no faria res de bo, i com que dius, mira, doncs, com a mínim no la va vessar molt, o no va dir una gran barbaritat, o no va dir... No, i la gent s'ha quedat amb aquest atac del principi, que ningú se l'esperava, com dèieu. Normalment, en un debat, si no hi ha ningú que guanyi, ni ningú que perd, guanya el qui té el títol. Ja. És a dir, els aspirants necessiten que passi alguna cosa diferent, remoure el tauler, i realment això no va passar. Mira, un altre aspirant que sí que ve el moment que va remoure el tauler, per exemple, parlant de Qatar, va ser Agustí Benedito, que li va llançar aquesta andanada a Bartomeu. Estem patrocinats per un règim que està financiant terrorisme jihadista islamista. Jo entenc perfectament que la gent no té per què ser entesa amb geopolítica mundial, això de l'estat islàmic és una cosa que no ho acabes de veure en el Telenotícies, hi ha 8 milions de persones atrapades, a mi són molts culers els que se m'acosten per dir-me, escolta, Agustí, no filis tan prim. Vull dir, allà els degollen, els maten perquè no saps un versicle del Corà, escolta, deixa-ho estar, agafa els calés i fes caixa. Jo no puc admetre. Clar, Déu-n'hi-do, eh? Això no també entenc, era una de les armes que portava Benedito contra Bartomeu i la va aprofitar fins al fons. Jo crec que la va explotar una mica massa, i que en aquesta declaració va ser fins i tot un pèl massa sensacionalista, i això li treu força el mateix argument, que és prou potent. En aquest cas, el mateix argument en Freixa, quan va parlar del dret a tempteig, etc., estava criticant la mateixa acció, però d'alguna manera amb un argument nou que ningú sabia, introduint un nou tema sobre la taula. L'argument del Benedito d'alguna manera va ser exacte, molt emocional, però potser, exacte, potser un pèl massa, com la pífia que fa també amb la cua dels xinos, que diu ell, dels xinesos, dels 2.000 xinesos, diu això, ja ho arreglaríem, dius, home, vigilem de ser políticament correctes, no? En fi, que encara queden uns dies de campanya i dissabte les eleccions i a veure què passa. Un cop tinguem el president del Barça ja li podrem fer una altra repassada, potser, llavors ja dintre de la càrrega. A veure com compareix. Toni, per cert, L'Último Partido és el teu últim llibre. Sí, no t'has de veure en futbol, eh? No va de futbol. Tot i que hi ha un xiulet d'un àrbitre, què és? Sí. A veure, és comunicació política? Sí, és una mica més enllà, és a dir, és parlar. Jo normalment sempre ho miro amb l'òptica de la comunicació perquè sóc periodista i a la facultat fem el que fem aquí el divendres amb píndoles molt divertides, que és estudiar com què fan els polítics, com ho fan, què transmeten, què no. Però com que estem en un moment de tant i d'abans i després, no? En el que està canviat tot tantíssim, i molta gent es pregunta què ens està passant, molts partits polítics es pregunten què ens estan passant, que ens estem descomposant, que estan creixent uns que no hi comptàvem, etc. Doncs és un llibre que intenta pensar una mica això, què són fenòmens com Podem, per què puja Ciutadans, què passa amb les CUP i què els passa als partits grans, no? És a dir, segurament molt del que els està passant amb ells té explicació amb coses que ens estan passant com a societat, no? I vaja, entretingudot, eh? L'Último Partido, segur que trobeu claus per entendre el moment actual, perquè és una de les coses que sap fer el Toni Aira és llegir molt bé tot el que passa, eh? Fer-ho a mi. Sí, no, divertidor, no, perquè és que si no hi ha coses que no es poden aguantar. Moltes gràcies a tots dos. Gràcies, Marta. Per cert, que avui és l'últim dia que estem... A partir d'ara em començaré a acomiadar, jo ja us aviso, que us anireu trobant, aniré acomiadant de la gent, perquè, esclar, ja no tornaré a trobar-los. I avui la Marta és l'últim dia que compartim taula, que compartim programa, perquè t'aniràs de vacances. Sí. Però ens tornem a trobar, Marta. Per aquí, als passadissos de la casa. Mare meva, als passadissos i en programes que farem. Va, però se n'hi fiquem una abraçada. Una abraçada en directe, eh? Això no ho he fet mai, em sembla. No, doncs jo la primera. Va, vinga. Mare meva. Va, anem a mirar què està fent.